Avui l'entrevista de l'informatiu tindrà temàtica esportiva. Anem analitzant, com ho fem cada dia, la incidència i l'impacte que ha tingut aquesta crisi sanitària en diversos sectors de la societat. Avui parlem amb l'Esther Guerrero, atleta professional del New Balance, que aquesta temporada tenia molts objectius i que, com molts altres esportistes, s'haurà hagut de replantejar aquests objectius i també, sobretot, la seva preparació. Amb ella parlarem de com ha estat entrenant durant aquest confinament, com veu ara la situació, ara que ja s'està començant, bé, de fet ja s'ha començat a permetre l'esport professional, i també parlarem de les seves expectatives a curt i mitjà termini. Esther, gràcies i benvinguda. Gràcies a vosaltres. Bé, de seguida parlem de totes aquestes coses, però en primer lloc, a nivell general, preguntar-te com estàs. Suposo que el pas que es va fer aquest dissabte i sobretot el d'aquest dilluns, que ja suposava que els atletes professionals podeu sortir a entrenar i a córrer sense cap tipus de limitació, suposo que ja és un pas important i fa estar un pèl més animat. Sí, bueno, que al final que es pugui sortir a fer esport de nou al carrer no només és un pas important per mi, sinó per molta altra gent, que també hem sigut molts, que bueno, ha sigut tothom gairebé que ha estat gairebé 50 dies a casa sense sortir o sortint molt poquet només per al bàsic. Jo crec que és una via d'escapament que molta gent ha agraït. Jo el dissabte i el diumenge vaig sortir a córrer a les 8 del matí o abans, i la veritat és que donava goig creuar-se amb gent amb cares de felicitat, amb cares d'una mica de lleugeriment de tota la situació, i mica en mica suposo que anem recuperant l'ànim i a veure si no fem passos enrere i a partir d'ara van haver-hi més bones notícies. Aquesta és la situació actual, però com deies, venim de 50 dies i escaig de confinament. Parla'ns una mica com l'has viscut, aquest confinament, i una mica com t'has organitzat amb aquestes restriccions que hi havien. A veure, a nivell personal ha sigut bastant difícil, suposo com amb la majoria, de gent, però jo al principi, quan ens van dir que durant 15 dies ens havíem de quedar tancats a casa, quan encara no sabíem, desconeixíem una mica què passaria, la gravetat de la situació, la veritat és que estava molt encerada, perquè lògicament des de que havia començat aquesta temporada del 2020 jo tenia uns objectius molt ambiciosos i llavors portava i de fet porto molt de treball a sobre per poder disfrutar moltíssim corrent aquest estiu, i no em podia permetre el fet de no sortir a fer el que jo feia, perquè al final jo quan he tornat a sortir a córrer no estic en el punt on ho vaig deixar, estic molt més enrere, perquè treballem amb el nostre cos i quan deixem d'entrenar-nos perdem molt més del que guanyem en aquests dos mesos. Llavors he passat per diferents fases, he passat per la fase de no pot ser, no pot ser, en la fase d'haver-ho d'acceptar i en la fase al final estic contenta de tot el que he pogut treballar, perquè he tingut això amb els mitjans, tinc la sort de que els meus pares viuen en una casa, que hi ha jardí, que m'he pogut moure, que el Club Natació Banyoles de seguida em va donar el permís per poder agafar una cinta de material de gimnàs, i crec que la programació que he seguit d'entrenaments ha sigut molt diferent del que feia fins ara, però m'ha permès passar aquests dos mesos més bé, més fàcil. He pogut no sortir de la meva rutina del fet d'entrenar. De fet, he entrenat gairebé més hores perquè els treballs eren molt diferents i complementaris, i al final ara de nou començar de zero. A nivell internacional sí que els esportistes espanyols tenim desavantatge, perquè hem estat fora del carrer aquestes 8 setmanes i fora no, la gent ha seguit entrenant, i això sí que ens deixa una lleugera desavantatge a nivell internacional. Per tant, res, ens toca pensar en el futur com reorganitzar-nos aquesta temporada, treballar, intentar aconseguir a millorar altres aspectes i sobretot no desaprofitar-la encara que no tinguem competicions, inventar-nos, imaginar-nos, motivar-nos d'alguna manera, perquè jo com a esportista no em puc permetre estar un any sense entrenar fort, un any sense competir, un any sense posar-me les sabates de claus i trepitjar una pista, perquè el cos això necessita aquestes sensacions i no puc desentrenar-lo en aquest sentit.
I suposo que tot aquest treball que has fet a casa, contacte permanent amb el teu entrenador, amb en Joan, amb videotrucada o de la manera que fos, no? Sí, tant en Joan com en Víctor López, que també és d'aquí Banyoles i m'està ajudant ara últimament, doncs ells han tingut molta més feina que jo, perquè al final jo estava entrenant i això era la meva via d'escapament i han sigut ells que han hagut de com ingeniar-se quins plans podia fer, què havia de fer a partir d'ara, què podia fer per no perdre la motivació. Al final ells no viuen el que dic jo i intenten que jo no perdi la motivació, que hi estigui treballant, i jo crec que a ells els ha preocupat molt més que el que realment m'ha preocupat a mi, que jo veia que podia anar fent i que sí que he passat dies que em feia pues, que fa més de desgana fer-ho, però l'important és que he tingut continuïtat i que tinc uns mitjans per no perdre el fil. Evidentment, tot i seguir-te entrenant, les condicions doncs, no són les habituals, l'entrenament és diferent, en definitiva, no és el mateix que podies fer quan hi havia total llibertat. En aquest sentit, ja ho deies abans, quan he pogut sortir a córrer no estic en el mateix punt en què estava abans del confinament. Tot i això, aquest entrenament que has pogut fer, t'ha servit per minimitzar aquestes pèrdues? Sí, està clar. Jo, durant aquests dos mesos, he estat fent hipòxia, que és entrenament en alçada, en una càmera d'hipòxia. Llavors, he aprofitat per això, els meus entrenadors pues, han aprofitat per treballar amb mi coses que normalment no tenim temps en aquesta temporada, però el canvi de xip i el fet d'estar pensant dia a dia en la meva rutina, en els meus objectius, en quina competició tenia, jo sempre estic acostumada a tenir com una agenda molt, molt, molt organitzada i ara de cop doncs, m'he trobat en que fins d'aquí gairebé 10 mesos no tinc la segona competició, al final canvio una mica tota la planificació i el treball doncs hi és i ara m'he posat a córrer i he treballat la resistència, la via aeròbica perquè amb la cinta no es podia córrer ràpid perquè hi ha molt de perill de lesió. Llavors, bueno, ara tenim temps per treballar el que he deixat de treballar i reorganitzar-nos. Ha sigut més el canvi de xip que hem hagut de fer que no el que ens trobarem a partir d'ara. T'anava a preguntar també, hem parlat molt i ens hem centrat molt en l'aspecte físic, però en aquesta situació excepcional, què és més dur per un esportista? El fet de saber que haurà de variar la rutina, que no podrà entrenar tant o de la mateixa manera potser que ho feia abans, o l'aspecte mental de digerir que tota la planificació canvia, que possiblement el treball que has fet encaminat cap a un objectiu no és que no servirà de res, perquè sempre doncs, tot el treball, doncs, vulguis que no, contribueix a estar millor, no? Però que no servirà pel que havia de servir. És a dir, el mesos del confinament ha estat l'aspecte mental més que el canvi de rutines o el fet d'exercitar-se diferent? Bueno, per mi jo crec que hi han hagut diferents fases. Al principi sí que l'aspecte mental va ser molt important perquè encara no sabíem si ens traurien les competicions, què passaria. Els Jocs Olímpics van suspendre's a la tercera setmana del confinament, llavors aquí sí que l'aspecte mental doncs, ens jugava males passades perquè tu com a esportista doncs, ets molt exigent al llarg de la teva vida i amb totes les teves rutines, llavors no et pots permetre participar-hi no estan en el teu millor estat de forma quan veus que fora d'aquí tothom està corrent normal. Llavors estàvem en una clara desavantatge. Una vegada es va suspendre tot, també digereixes més la situació, també no només els esportistes, hi ha molta gent que ha hagut de fer un gir a la seva vida, tant laboralment com personalment. Llavors, un cop assumeixes tot això, sí que la meva preocupació ha passat a ser més física perquè jo em va enganxar el coronavirus em va enganxar, diguéssim, en un dels meus millors moments com a esportista, perquè jo creia que ja estava establert en la prova de 1500, controlava bastant, havia fet una bona temporada d'hivern, ja tenia gairebé els dos peus a Tòquio i m'estava trobant molt bé, estava assimilant molt bé els treballs, o sigui, en un punt, diguéssim, dolç de la meva carrera i és com a esportista, que saps que tens una data limitada de competicions, que no estaràs dedicant això tota la vida, doncs perdre un any és molt. Llavors, aquí sí que hi ha jugat més el factor de dir intenta que això no sigui tant, que quan tornis
puguis estar al mateix estat de forma, que puguis recuperar-te, que el febrer de l'any que ve tornis a estar al mateix estat que eres el febrer del 2020. I si jo aconsegueixo doncs, això, jo crec que haurem superat això bé, perquè al final hauré perdut un any sense competir, però tornaré siguent la mateixa, que ara realment és el que més em preocupa. Molt bé, vaig acabant, Esther, dues últimes qüestions. A nivell de calendari, ara mateix, amb quin plantejament esteu treballant? Plantejament de que la temporada actual s'ha acabat i que, per tant, els esforços s'han de centrar en la que ve? A veure, la temporada actual no sembla que no s'ha acabat, perquè sí que s'han anul·lat totes les competicions internacionals. A nivell internacional, res torna a puntuar per participar als Jocs Olímpics fins a partir de l'1 de desembre. Això vol dir que ens anem a la pista coberta l'any que ve, que durant el febrer i març hi ha campionat d'Europa i campionat del món, que està tot programat una altra vegada per el 2021. I d'altra banda, sí que la Federació Espanyola pues, té la intenció de fer campionats d'Espanya al mes de setembre, si tot va bé, que es permeti ja la mobilitat, adaptant mesures, però volen fer uns campionats d'Espanya al setembre amb unes prèvies competicions aquí perquè la gent no perdi la temporada. Jo, com a atleta internacional, doncs, no m'interessa participar en aquest campionat d'Espanya perquè els meus interessos, els meus objectius estan, diguéssim, fora de les fronteres ara mateix. I el que volem aprofitar és doncs, ara fer una posta a punt de 3 mesos, 2 mesos i mig, 3 mesos, situar-nos a mitjan juliol, principi d'agost, amb un bon punt de forma, imaginar-nos com si hi hagués una temporada normal i si no es pot competir llavors perquè encara no hi ha mobilitat, doncs fer algun test, alguna competició, alguna cosa virtual, alguna cosa que trobem motivació, tenir-ho allà present, però no allargar-ho més, no entrenar tot l'agost i tot el setembre per fer un campionat d'Espanya que a mi al final doncs, no m'aportarà res i més tinguem la possibilitat doncs, de l'any que ve començar la temporada aviat, començar la temporada al setembre i poder-la encarar bé per preparar aquest europeu, aquest mundial i els Jocs Olímpics de l'any que ve, que és on realment doncs, jo vull estar i vull ser competitiva i és on tinc il·lusió per nosaltres doncs, poder aprofitar una temporada començant més d'hora. Fa anys que no ho puc fer perquè sempre se m'allarguen les competicions, tant que se't vaig acabar a l'octubre i ho aprofitarem així, aquesta és la nostra idea. Molt bé. Última pregunta, referit a aquests Jocs Olímpics. Com que evidentment ara amb aquest aplaçament no sé com queda tot plegat, en el sentit de que ja tenies unes marques i una classificació que pràcticament et garantia ser als Jocs Olímpics, no sé si tot aquest bagatge a nivell de marques i de classificació es torna a posar a zero i t'has de tornar a guanyar el lloc de cara a l'any que ve o es mantenen aquestes marques, no ho sé. En aquest sentit, el fet que s'aplaci un any als Jocs Olímpics i que, per tant, tinguis més temps per preparar-los, beneficia, perjudica una mica quina és la sensació? Bueno, jo crec que a mi ni és que em benefici ni és que em perjudiqui, perquè al final estic en la mateixa situació en la que estava i jo el que he d'intentar és estar en el mateix estat de forma. Estic en un moment que ni em plantejo acabar la meva carrera esportiva ni estic començant, llavors sí que és veritat que em sap molt greu que no hi hagin competicions un any perquè al final és l'estímul que ens fa millorar i em dedico a això perquè m'agrada i m'agrada competir, però la situació l'any que ve serà la mateixa que ara. Ens han donat un any més de classificació, lògicament perquè hi ha gent que potser el 2021 doncs li beneficiarà, per exemple, jove, gent que ara de moment surt d'alguna lesió, etcètera, etcètera, però els que ja estan més classificats, tota aquesta classificació es guarda i per tant, doncs, no crec que hagi de ser molt diferent. Mm-hmm. Molt bé, Esther, doncs, en tot cas, també, com ho fem amb tothom, agrair-te que ens hagis atès aquí a l'entrevista de Banyoles Televisió. Molts ànims, molta força, ara doncs, que ja comença aquesta nova etapa podent entrenar a l'exterior, que vagi bé, que puguis aprofitar aquesta posta a punt de 3 mesos i que doncs, de cara a l'any que ve, quan torni a venir les competicions importants i els teus objectius, tornem a veure en plenitud de condicions. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, Esther.
Molt bé, doncs aquest ha estat el testimoni de l'Esther Guerrero, atleta professional del New Balance, que, doncs, com tothom, ha vist afectada la seva rutina, la seva preparació, la seva vida per aquest coronavirus i que, doncs, ha de tornar a replantejar tota aquesta carrera, retardar alguns dels objectius. En tot cas, hem volgut saber una mica quina ha estat l'afectació que ha tingut en el seu cas personal tota aquesta crisi sanitària.